Benvinguts a l'Institut Ramon Muntaner de Figueres. Us presentem un dels tres cicles formatius que realitzem. El cicle formatiu de grau superior d'integració social. Com a tècnic o tècnica en integració social, podràs programar, organitzar, implementar i avaluar les intervencions d'integració social aplicant estratègies i tècniques específiques. Promovent la igualtat d'oportunitats i actuant en tot moment amb una actitud de respecte cap a les persones destinatàries, garantint la creació d'entorns segurs tant per a les persones destinatàries com per als professionals. Els tècnics d'integració social són molt demandats actualment en el mercat de treball. Podràs treballar en molts àmbits: centres d'ensenyament, serveis socials públics, entitats del tercer sector, ONGs, pisos tutelats, centres de dia, de rehabilitació, d'oci i temps de lleure i centres d'inserció ocupacional. Aquest cicle formatiu té una durada de dos cursos acadèmics, en els quals realitzaràs hores a l'institut i en centres de treball. Durant els dos cursos realitzaràs 14 mòduls professionals, cada un d'ells amb una quantitat d'hores determinada. El repartiment d'aquests mòduls professionals s'ha fet de la següent manera durant el curs actual. No obstant això, una possible reforma curricular podria suposar canvis en la distribució dels mòduls entre els diferents cursos. Per ajudar-te en la presa de decisió, t'expliquem a continuació què podràs aprendre en cadascun d'aquests mòduls. La feina d'integrador social va sorgir a partir de la necessitat de combatre el fenomen de l'exclusió social. Per aquest motiu, com a professionals de la inclusió, conèixer el propi context social és un pilar fonamental per tal de poder desenvolupar correctament la feina d'integrador social i qualsevol altra tasca de l'àmbit. Què és un projecte social? Com s'investiga des de l'àmbit de la intervenció social? Com es fa un projecte d'intervenció social? Durant el curs donarem resposta a aquestes qüestions, dissenyant el nostre propi projecte d'intervenció social. En aquest mòdul adquiriràs els coneixements necessaris per treballar amb diferents col·lectius de persones amb unes necessitats específiques, per tal que puguin viure amb la màxima autonomia possible. En aquest mòdul parlarem de la importància de la comunicació en les feines de caràcter social i com superar les barreres comunicatives. Aprendrem a dissenyar i a fer servir eines que permetin facilitar la comunicació amb aquelles persones que tenen problemes per fer servir la comunicació oral. Aprendrem des de nocions de llengua de signes fins a com es dissenya i es construeix un plafó de comunicació. En el mòdul d'habilitats socials aprendràs a conèixer els recursos necessaris per millorar la competència social, sobretot en el treball en grups. Amb la pràctica de l'empatia, l'assertivitat i el control de les emocions, coneixeràs tècniques que portaràs a la pràctica amb l'alumnat. Veuràs com es realitza la intervenció en equips de treball i en usuaris a través de la gestió de conflictes, la detecció dels rols i el lideratge en les estructures grupals. Aquest mòdul desplega quines són les primeres actuacions o cures que ha de portar a terme el tècnic com a ciutadà o professional, ja sigui en l'àmbit privat o en el laboral. Aquestes actuacions són essencials per evitar tant la mort de la persona com per controlar les lesions de la víctima que poden arribar a afectar la integritat de la seva salut. En el mòdul de FOL coneixereu els principals drets dels treballadors i tots aquells aspectes que cal conèixer durant una relació laboral. Per exemple, aprendreu a fer contractes i nòmines. Cap a final de curs,
es formarà l'alumnat en prevenció de riscos laborals. Durant aquest mòdul coneixereu els recursos per a la inserció sociolaboral i dissenyareu i executareu accions adequades per a persones de diferents col·lectius, com joves, majors de 45 anys, dones, persones en risc d'exclusió social o persones nouvingudes. En aquest mòdul coneixerem les unitats de convivència i les seves característiques. Aprendrem maneres de planificar la intervenció a les famílies, relacionant els models d'intervenció amb els aspectes generals de la metodologia de la intervenció social. L'atenció a la diversitat dins del model inclusiu implica que conegueu l'atenció que requereix l'alumnat en cada etapa educativa. Reconeixereu les competències i les destreses necessàries per formar part de l'equip educatiu. Aprendreu a distingir recursos i estratègies per a la intervenció educativa. Coneixereu la mediació com a eina per a la resolució de conflictes i la figura de la persona mediadora. Durant el curs, hi ha la possibilitat de practicar en entorns educatius reals. Durant la vostra estada a l'institut, haureu de desenvolupar un pla d'empresa que estarà relacionat amb una de les sortides professionals del cicle formatiu. Us donarem les eines per poder crear una empresa el dia de demà, des de la generació de la idea de negoci fins a l'estudi de la viabilitat econòmica. En el mòdul de projecte, realitzaràs un treball en equip on podràs aplicar els coneixements adquirits al llarg de la formació. Un dels moments més esperats per tot l'alumnat és la formació en centres de treball. Aquestes pràctiques formatives no laborals en empreses pretén posar en joc les competències desenvolupades al llarg de tot el cicle, en un entorn de treball real. És una gran oportunitat per poder trobar un lloc de treball en un futur. A l'Institut Ramon Muntaner disposem de molts convenis a tota la província. Des de fa uns quants anys, l'Institut participa en el programa Erasmus+. D'aquesta manera, l'alumnat pot realitzar les seves pràctiques en un altre país. Durant el curs actual, dues alumnes d'integració social han pogut gaudir d'aquesta experiència participant en estades a Toulouse i a Perpinyà. Els cicles formatius es desenvolupen en horari de tarda, de dilluns a divendres, d'un quart de 4 a un quart de 10 de la nit. Anima't! Fes la teva preinscripció del 10 al 17 de juny. Per més informació, consulta la web del centre. I esperem!